Arriba el moment de saludar el nostre convidat d'avui i de tot el que em ve al cap quan penso en ell, migrant, supervivent, gana, mort, hi ha una paraula que s'imposa per sobre de totes. Entusiasme, i ara ho comprovareu. Avui tinc l'honor de rebre aquí al plató del Tot es mou l'Usman Umar. Usman, bona tarda. Molt bona tarda, David. Moltíssimes gràcies per acompanyar-nos avui al programa. Gràcies a vosaltres per l'autèntica oportunitat. Sempre un plaer tenir-te aquí. Jo crec que a casa potser tenen controlada la teva història, segur que et coneixen, però per qui no sàpiga qui és l'Usman, explica'ns d'on ets originàriament i com vas arribar aquí a Catalunya. Doncs bé, jo vaig néixer en un poble a Ghana, a l'Àfrica tropical, i amb només 9 anys la curiositat em va fer marxar del poble per anar a treballar a la ciutat. I als 12-13 anys vaig embarcar al camí, al viatge, per arribar al paraís, Europa. Vaig estar 5 anys de la meva vida per creuar tot el nord d'Àfrica, especialment el desert de Sàhara, on més del 90% dels meus companys van morir. Vaig estar 4 anys a Líbia, finalment 2 intents per creuar el mar amb patera, on un altre cop més de 300 companys es van perdre la vida. Vaig arribar a la ciutat de Barcelona al febrer 2005 amb una mà davant, l'altra darrere. Tu aquest periple el defineixes com un infern, perquè amb tot el que expliques és efectivament un infern. Surts de Ghana, com deies, passes pel Níger, Líbia, Mauritània, arribes a Barcelona. Quan mires enrere, ara que clar, tu ara això m'ho has resumit, no arriba a un minut, però quan mires enrere, com has pogut sobreviure aquest viatge, Usman? Doncs la veritat és que a vegades em costa molt creure que encara segueixo viu. Més d'una vegada he necessitat fer-me mal, o sigui, sentir que... És que no m'ho puc imaginar, que estic tot això... estic aquí i estic parlant amb tu, però sí que és veritat. Llavors, jo crec que el que he tingut molta sort, però molta sort, m'ha tocat molt més que Euromillón, perquè dret a la vida no es pot pagar amb diners. I a mi m'ha tocat el dret a la vida, no? I jo crec que això és el que també intento compartir, que la gent reconeguin, siguin qual sigui la teva situació, sigui on et trobes, reconeixes que és una de les persones més afortunades en aquest món. Tu, en aquest camí, Usman, et vas creuar amb la Montse i l'Armand, que es van convertir en els teus tutors legals. Vas estudiar 2 carreres i un màster. I tots aquests coneixements, tot aquest bagatge, et va servir per fundar la teva pròpia ONG, una ONG que es diu Nasco Feeding Minds. Correcte. En què consisteix la feina de la vostra ONG? Bueno, és tal com diu el nom, Feeding Minds, alimentant ments. Basta d'alimentar estómacs. La solució per realment, si volem que l'Àfrica el dia de demà deixi de viure en la precarietat, hem de canviar la forma d'ajudar l'Àfrica. La caritat mai no canviarà mai l'Àfrica. Això ho tenim molt mal entès encara, oi? Jo crec que des dels últims 70-75 anys, des que va acabar la Segona Guerra Mundial, no s'ha canviat gaire, pràcticament res de l'ajuda humanitària. I tal com diu Einstein, si busques solucions diferents, no fas sempre el mateix. Per tant, a la ONG nosaltres el que proposem és alimentar ments perquè la solució de la migració no està al mar ni tampoc està aquí a Barcelona, sinó que està a l'origen. Tu, Usman, acabes d'arribar fa poc de Ghana, no? Fa uns dies que vas tornar de viatge. Quan vas a Ghana, quines sensacions tens? Com et sents quan vas allà? Perquè tu, el llibre, que ara en parlarem, el llibre, tu el llibre dius... Espanya, no sóc blanc, però a Ghana no tornaré a ser mai negre. No et veuen com un negre. Sí, és realment una situació complexa, emocionalment a vegades difícil, però estic molt orgullós i molt content d'haver trobat el meu... haver entès aquesta realitat, no? I sí, quan torno a Ghana, sóc el blanco que ha venido, no? I a Catalunya, pues, no soy blanco, o sea, sí, però soy negro. Les coses amb el seu nom, no? Llavors, clar, a vegades trobes que no és d'aquí ni d'allà, no? I, clar, d'on és tu, no? És una sensació a vegades frustrant, però crec que he trobat la manera d'entendre tot això i estic molt content, molt orgullós de poder abraçar i entendre la cultura catalana quan estic aquí i quan vaig allà trec el barret del català i també intento abraçar de la millor manera aquesta família i aquesta tribu i entendre amb la gent.
Guzmán, amb la vostra ONG, amb l'escolarització com a pal de paller, també i amb la tecnologia com un component molt important d'aquesta escolarització i de la feina que feu, però amb aquesta, com deies, amb aquesta visió molt global de l'actuació que heu de dur a terme, doncs heu engegat diverses iniciatives i una d'elles estarà mateix en marxa, que és córrer al País dels Blancs. Correcte. No? A veure, en què consisteix això, Guzmán? Ens convides d'alguna manera a viure d'una manera molt diferent el viatge que vas fer tu i d'alguna manera a portar la nostra ajuda, no?, amb aquest viatge? Efectivament, doncs a la situació de l'any passat a nosaltres també es va afectar. Estem parlant d'una ONG que vaig fundar jo amb el meu germà allà per intentar donar eines perquè aquests nois joves tinguin forma de no caure en aquesta trampa infernal que jo vaig caure en aquell moment. I a partir d'aquí, clar, no rebem subvencions de cap estat. Llavors només la bona fe de la gent que creuen que realment les ONGs han de canviar la seva manera de fer ha de sortir des de dintre. I quan m'escolten i veuen que el que estem fent és fomentar l'educació digital perquè els que tinguin accés a la formació i la informació, creuen en nosaltres i en les donacions, òbviament, seguim mantenint més de 30 escoles que tenim ara. Però què passa l'any passat? No vam poder fer cap activitat. I això ens ha fet encara més creatius. Ens va fer reconèixer que podem construir virtualment els 21.333 quilòmetres que vaig fer des de Ghana fins a arribar a Barcelona ciutat. Tot això de forma virtual, molt interactiu, de la qual qualsevol persona pot participar aportant només una aportació de 0,50 cèntims, pots fer-lo caminant, corrent, nedant o amb bicicleta. I amb això ens pot acompanyar per també simpatitzar una mica més, conèixer en detall què vol dir arribar a Barcelona com a migrant. Tot el que hi ha darrere, el que no surt a les notícies. Perquè tots aquests recorreguts queden plasmats, com estem veient ara, a la pàgina web, amb aquest recorregut, que és el mateix que vas fer tu, i si fas 10 quilòmetres, doncs els teus 10 quilòmetres queden marcats a la pàgina web. Per cert, ara esteu a punt d'arribar més o menys a la meitat del recorregut. A Algèria, oi? Si no m'equivoco, ara mateix. Estem a Algèria, sí, correcte. Per cert, ara podrem veure els nostres espectadors sobreimpressionant en pantalla la pàgina web, per si volen participar o veure aquest recorregut. Però, Guzmán, com deies tu, aquest any ens hem hagut d'aturar la nostra activitat, però hem buscat aquesta manera de poder continuar amb el nostre projecte en aquesta situació tan dolenta que estem vivint ara amb aquesta pandèmia. Però tu, que no t'atures mai i no pares mai, ja vas fer un llibre on explicaves aquest viatge de 5 anys i ara publiques un segon llibre, un llibre que veurà la llum demà, que es titula Des del País dels Blancs, i on tu expliques ja, un cop fet aquest viatge, què et passa quan aterres aquí a Catalunya. Per supost, exacte. Això és que volia donar les gràcies a totes les persones que han fet possible, m'han fet de costat, i especialment als voluntaris que cada dia deixen hores i hores de son per ajudar a que això surti endavant. I, òbviament, l'editorial, que s'ha confiat en mi, perquè, clar, jo no sóc escriptor, i en realitat em va tocar viure una història tan molt crua, i vaig poder publicar el primer llibre explicant la història Viatge al País dels Blancs, però, clar, això és la segona part, perquè a vegades, pensem, han arribat 200 immigrants a les costes de Canàries. Mira, ahir arribava una notícia, ahir mateix. Correcte. Que després, un cop aquí, què passa? Com es viu? Estem parlant de treure un peix del riu i li deixes al terra. Com sobreviu aquest peix? I aquest procés, el que tu expliques en aquest llibre, perquè, com deies, és molt important que, més enllà d'aquells titulars, estem acostumats, mal acostumats, podríem dir, perquè no t'hi pots acostumar mai, a les notícies de les pasteres, no tant el que es viu en el desert, que tu també expliques i explicaves al teu anterior llibre, però què passa quan arribes aquí i què passa amb tota aquesta gent que, al final, convivim tots plegats i és important que sapiguem d'on venen i com podem ajudar. Guzmán, moltíssimes gràcies. T'agraïm moltíssim que avui hagis passat pel Tot es mou. Sempre que t'escolto em quedo amb Madalid, amb tot allò que expliques, és un plaer tenir-te aquí al programa. Gràcies, felicitats per aquest segon llibre. Moltíssimes gràcies a vosaltres per l'oportunitat. I molta sort amb el projecte, eh? Corre al País... Corre... Al País de los Blancos. Corre al País de los Blancos en castellà, perquè la web està en castellà. Corre al País de los Blancos.com. Gràcies, Guzmán. Nosaltres seguim.